Ara, ja està. Al minut 0-0 ja em surt. Està fent trampes, eh? Està fent trampes per canviar les votacions. Això ja, ja xufla, eh? Sí, doncs vinga. Enxufa. Ho poseu al minut 0-0? Tens de fer una dedicatòria o una d'això o alguna cosa. Està inclosa la pròpia peli. O sigui, tota la informació que necessiteu està inclosa a la pròpia peli. Jo, si fos el Jordi, estaria supernerviós, tio. Estic molt nerviós. Bueno, doncs pues jo... Doncs vale, fem una introducció. Hi haurà una llagrimeta o què, mirant la pel·li? El Jordi té un passat secret que no ens ha volgut explicar. Hòstia. Sí. Por supuesto. I aquí ens explicarà pues, com és que és un autònom empresari, com és que ha arribat on està, quins són els seus orígens. Veureu una miqueta... El rerefons secret del Jordi. És un reality. És la part oscura, no? Del Jordi. És un biopic. Un biopic. Hòstia. Un biopic d'aquests de la primera a les 4 de la tarda del dissabte. Okay. Esta pel·lícula està basada en hechos reales. Aquestes alemanes. Aquestes alemanes que fan a la primera. Bueno, la pel·li és europea. La pel·li és europea. És francesa. Home, clar. Home. Bueno, vale, quan rodi, quan vulgueu, compteu fins a 3 i li donem el play. Vale, doncs pues està tothom preparat? Sí. Ai, quina emoció em fa donar aquest play, eh? Me tremola el dit de apretar l'espai. El que més mola, el que més mola és la qualitat d'imatge, perquè ja veig que el quadre que s'ha obert a la pantalla, molt gros, no és, eh? A més, 4 terços. No sé, que hem vist guai o el güell. I avui que no està el Ferran, que hi ha una pel·li d'aquestes que li agraden amb ella, sí, de rotllo Divix sí. I pixelotes, tio. I bueno, això ho penses veure en la pedazo tele aquella? Ah, no, que és veritat que estàs a l'hotel. No l'he posat, no l'he posat allà. Vinga, va, Rodi, 1, 2, 3. Vinga, preparats? Doncs pues vinga, a la de... Quan digui 3, vale? Va, no, però, vinga. A la de 1, a la de 2 i a la de 3. Nyaca. Ui. Explica't. Un bon amic nostre. Jordi, ha sortit un corazón i tot, no? Com a machote, no et malpensis. Ai, quina por, Jordi, tio. Jo estaria cagat, ja t'ho dic. Ui, a mi surten unes coses molt rares aquí, eh? Trepanàtores, tio, la pel·lícula. A mi em surten dos i... A veure si tindrem malalts. Hòstia, sí, no es reprodueixen bé els subtítols. A mi no. Em surten una cosa rara. Em surten com els temps al principi i ja no tornen a sortir. Sí, hi ha hagut un moment que li han patat els subtítols i ja no li surten. A tu no t'ha surtat? Quin reproductor feu servir? Parem o què? Sí, parem. Que ja... Què veieu vosaltres de subtítol ara? Jo veia el segon 51 em posa cada mort s'identifica amb aquest símbol i surt una calavera. A veure, segon 51. Segons 51, sí. Sí, no, jo no veig res aquí. Espera, em vaig a canviar el reproductor. Jo estic fent servir l'UVLC. Jo també faig servir el Pod Player. El Pod Player, clar. Mira, l'UVLC sí que el tinc. Ara sí. Este sí. Ara sí. Este sí. Tornem a començar o què? Sí, tornem a començar, tu. Vinga. Vale, un moment, eh? Tothom ha preparat? Però llavors, ara que anàvem cap al minut 1... Aquí... No, comencem des de 0, tu, no siguem ràcios. Comencem des de 0. Has de fer un revienta. Però ara quin minut compta per fals morts? No, 0. Ha sigut una falsa salida. Ara comencem de 0 de nou, com si no hagués passat res. Comencem de 0. He votat minut 1, ja, aquest ja no ho pot rentar, perquè no. Ara està pantalla completa, aquí, me cago en la puta. No posis pantalla completa. El Jordi està nerviós, eh? Sí. No, ha començat molt mal això, eh? Se li ha patat el reproductor, va malament. Però l'UVLC este, per veure... Me cau la puta! Per veure la pantalla completa aquí, vídeo... Ja està, la pantalla completa. Que es veuran quadrotes i pixelotes. No l'estàs veient com a l'autor la volia que la veiessis, ja t'ho dic, eh? Claro. Suposo que es diu posar sola, no? Pantalla completa. Vinga, va, compte, va. Activa l'HDR. Activa l'HDR i el Dolby Vision. Bueno, esteu preparats? Sí. Vinga. Vinga, a la de 1, a la de 2, 3. Vinga.
Ara sí que es veu pantalla completa, menys mal. Aquesta pinícula explica els orígens d'un bon amic nostre. Molt bé, així sí. Oh, oh, gràcies. Oh, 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 yeah. No mal pensis, ui, ui. Menys mal. Mmm, Nover Montaner Productions. Oh, ole. Ai, la pau. Això t'ho has currat tu o és que és així? Ja, els subtítols m'ho has currat ja amb colorings. Hòstia, però posava Trepanator allà. Hòstia, la pel·lícula es diu Trepanator. Hòstia, buda, tio, guapo, tio. The Mad Mutilator. La pell de la sèrie francesa de l'era VHS. Mira, en John Lano. Rogelo, ficava ahí. Mira, Brigitte Borghese. El mort s'identifica amb aquest símbol. Vale. Hòstia. O sigui, això serà el símbol de si hem encertat la loto, no? En surt aquest símbol, posarà el número de mort i el minut. Vale. Actual, encara que ho reprodueixis amb l'VLC, les icones que et surten són diferents. El Patrick Giordano. Ni tu mira la fondo del cervell ahí i tot, eh? I això? Això és agil. Això què dius? Ah, és una ruleta. Sembla Reanimator, això, una mica. La música està molt bé, eh? La vida és una cosa espantosa. Ja no sabem. Es troben fragments d'amonia. Ui, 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 ui. Entra per sembla que no està. Me sembla que me'n vaig a dormir, eh? Pornos de Matagüeña Tarol, mil. Casa de Braulio Fos. Hòstia, puta, eh? Escolta, popa, jo que surt els subtítols que fica 2J i tal, això què és? No, s'hauria de veure'm cobrir niu. Quina por. Jo ho veia bé, eh? Jo ho veia bé, també. O sigui, sempre he vist les lletres, no he vist res raro. Quin canvi de pla, només és interessant. Però abans em ficava com un 2H, 2J... Però, Roc, el Jordi, per exemple, jo estic comparant els seus subtítols amb els meus i jo els veig diferents. Jo llegeixo tot i no tinc problema, però els pots són diferents. Vale. Ell té el seu VLC o el seu Windows, que jo no tinc el... Té molt bona pinta, aquesta pel·li. Hòstia, sí, que pinta bona, bona. Aquest té amb les botes preparades. Aquest compta com a mort? Ha obert la boca, quan ha trepitjat. Els que heu votat minut 1 i minut 3. Que ja l'ha cagat. Mira la música. El 0 era el 0 o era l'1? La música és una miqueta, el 0 era el 0. El 0 és el 0, o sigui que si amb l'1, vale. O sigui, ara entrarem al minut 3, eh? La musiqueta és una miqueta torgo tota l'estona, eh? Ara es cau i et mata. I llavors ja guanyo jo. Va, no s'ha caigut. Va ser una rata. Mola, que ben fet està això. Ja, mira, com s'ha fixat a la càmera, eh? Hòstia, el Mario! Sí, exacte, va ser el Mario. No em motxiva res, però no en cap cas mou, eh? Veus com hi ha un cap mou? Mira. Els efectes són molt bons en aquesta pel·li, ja us ho dic. Sí, sí. No es nota gens que és un tio amb el cap fotut aquí dins, no? És un nino. A veure si treballaré les pipes, ara. No tinguis les pipes a terra, eh? A veure si et faran fora de la casita, també. Hòstia, com vol l'escena aquesta de la forquilla. I exactament què vol fer, la forquilla? Que li tirarà una fletxa. Li tirarà la xeringa amb una mala... Primer mort, eh? Primer mort. Mira. Primer mort. Vas veure primer? Però si no pot ni tan fort, eh? Aquí hi ha alguna cosa que falla, eh? Em punxarà la mà. Hola, això compta com a mort? No, no, perquè no surt la calavera. Se l'està aguantant ella amb la mà. Tenia tanta sang, aquesta. Merda! Toma!
Jo que he votat, no me'n recordo. Jo he votat, hòstia, l'he clavat, minut 4! Que cabron, tio! Vas primer, empat, i el segon, un triple empat entre Ferran, Raül i Edu. Jo crec que és trampa. Però s'havia posat minut 2, jo. Mort. No, m'esteu fent, fent la pirula, ja. Mira, minut 2. Realment el mort apareix ara, eh? Jo no vull dir res, però això és trampa. El mort no, està ara, no, quan estava que s'estava caient. Oh, no, I este que feia en la forquilla, ara? Ara s'ha de perdre. El mort del 4 era el segon, però el rei de política era el primer. Bueno, però no feia tan gaire, eh? Havia posat minut 2. Això és com el Hellraiser, també. Això és el dia, no? El Hellraiser, l'escena aquesta. Encara no hi ha hagut les converses, no? Que vienen los cenobitas. Però no tenia pelo? Aquest és un altre, eh? No, este és el de Xeringa. Oh, he fallat, ja. Estan timant del muerto, eh? Sí. I aquell portava com tupé i... Sí, no? Sí, sí. A no ser que l'hagin... Va, mata'l, mata'l. Merda, no, ja va. És que... Això és una merda. Però ja va ser No, no, ara hi ha un moment d'impàs. Però mata'l, mata'l. Que ara aquest minut... Una merda, això. Mata'l. Mata'l. Què fa? Això és per marcar, no? Una de tallar. És el rotulador, això. Ai, li ha afaitat el cap, no? De més, en aquest. Però es fa voler, o no? Els punts aquests. Podria prendre mides o algo. Farà un dibuix d'aquests de siga los puntos. Se li ha quedat un cap molt gros en aquest, eh? Diu que no el tenia pas tan gros, no? El cotxe, qui són? La pel·li és complicada, eh? És... Hòsties, és pitjor que... Ai, que... Ai. Que Interstellar, eh? Sí, sí. Molt que... bé. Victorí, això, molt bé. Operaciones, de... operaciones delicades. A veure... Quin cap agafaré... Hòstia. El segon amor. Mira, n'heu encertat dos, el Ferran i el Raül. Molt bé, venga, venga, vamos! Però... Això és el cervell. Però si aquí només hi havia un cap, tio. És un cap, eh? El cap, això no compta com a mort. Que anava a estar viu. Era un puto cabezón, home. Bo, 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 ja comencem, eh? El segundo ja tongo. Això és l'època d'impàs, eh? Que havia calculat jo. Això és un 205, em sembla, eh? A veure, a veure. Hòstia, el Castillo. En la cabeça de Braulio Foz. Però aquest cap és el que havia tallat o no? Ah, li farà un trasplant. Li ha tret el cervell, el cap aquell li ha tret el cervell. Ai, ai, trepanación ahí a Black and Decker. Un trepanamiento, clar. Però en Black and Decker. Oh, com estàs disfrutant, eh, Jordi? Puta, eh? Sí, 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 sí. Ja, mira, ja, una trepanació. Ja, mira, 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 mira. Va, vaya pulso. Sí, sí. Si te pareix aquest metge, bueno, t'has d'arreglar el cor i t'arregla el fetge. I tornet, eh, la volta torneta. Sí, sí, sí. Perquè només... Una volta, sí. És que són broques especial hueso. Ara arriba la policia. Està a la secció hueso de Leven Berlin. Ah, aquests són els polis. Sí. Estos anaven en cotxe. Ja podia anar. Jo si no porten placa no m'ho crec que siguin polis. Joder, aquest té una pinta d'investigador que flipes, eh? A ver, oh. Tota la pel·li són actors així, eh? Ei. Eh? M'he perdido algo aquí, eh? No té res, jo, ara, aquí. Sí, però li ha sortit un pinxo de la paret i l'ha mort. L'ha matat, sí, ja està. Ah, però... Sí. I este ja havia sortit o era uno nuevo? Era un poli, de llet. Aplausos, aplausos. Bravo. Bravo. Ah,
Ah, vale, un altre poli diferent, vale. O sigui, havien entrat tres. Això sembla. Que finura. Amb la rabia, vale. No, és una serra, no? Una serra, serra. És una serra circular, sí, sí. Jo en tinc una cara. Mira. Joder, que traça el cabron, Sí. És sang, eh? És complicat, eh? No és fàcil, això. Ah, no, mira, ara està aquí, corta i... Corta i corta. Les brides que s'aguanten per dintre el crani. El crani belluga, has vist? Es movia el crani, eh? Mola molt el gorro que porta, eh? Hop. I el desenxufa tranquil·lament. Sí, veus que bé? No t'ha reconnectat a dintre. Ops! No, no, que va. A la basura. Una caixa de bravo, aquest. La. Ui. Ui, que vol dir ojo. Mira el que fes, mira el que fes. Mira, aquest sembla el Jordi de petit, tio. Sí, tio. El Jordi de petit. Hòstia puta, tio. Això va passar a Fornalés quan eres un criu. Quin bon actor, eh? Quina cara de sorpresa. Oh, meia! Terminé. Oh. Quitte ce laboratoire. Vous allez faire rater mon expérience. Ah là. Oh, quina lluita, eh? Oh, oh, que cabron. Un 11. El doctor Omella. Joder, jo van ser... Ojo, ojo. I és clar, ja ara està traumatitzat, no? Hi ha el trauma, ja veuràs. Oh, nen. I ha arribat a tingut temps preparat. Llavors he arribat a fer el trasplantament, no? Però no sabia. Sí, hòstia, vaya cable ha fotut. Ui. Ah, és mort altra vegada, aquest mort. No, aquest ja estava mort, o sigui, no compta aquest mort. No, perquè ressusciten i els tornen a matar. Il faut éloigner à jamais cet enfant du lieu de ses horreurs. Que cabron. Seu oncle Omella a Barcelona. Joder! Dura del Besòs. Una musiquilla, Benvin. Sí, sí, sí. Menos mal. Diu, no, la balsada de Pedralbes. Hòstia, doncs pues t'assembla a la illa i tot el que hi ha per d'allà. Tu de la caixa i tot allò. Sí, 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 sí. Et sabia triar. Hombre! Eren els anys 90, recordeu que eren els anys 90, eh? El Technon. Un mica Necron. La banda sonora d'aquesta pel·li. Home, millorat respecte al plato, eh? De quin any és aquesta pel·li, pop? De principis dels 90. Principis dels 90, vale. Oui, je sais, les chars, tu trompes, n'ha pas été respecté. C'est du mois dernier non plus, je le reconnais. Oui, il y a eu des rentrées, mais il a fallu payer les fournisseurs. Aquestes converses sempre són iguals, eh? Sinó, si la clínica s'arrêtait pire, no? Passen els anys, però el diàleg sempre el mateix. No, ¿por qué no me pagas? No, perquè jo també tengo que pagar. A mi no me paguen. La clínica est déjà hypothéquée. Mais avec mon neveu, nous allons consulter notre homme d'affaires et je suis certain que nous allons trouver une solution à ces problèmes passagers. Mais oui, c'est vrai, c'est vrai. Alors, cascade-la. Hola, adiós. Hola, le. Mira, aquella està una mica calada, estaven fotent un casquet de colom. Estava una mica cascat aquell colom, resulta que estaven allà... Treque. Possiblement els coloms més famosos de la història. Jota Omella, cirurgia cranial. Ui. Nin. Endevineu com es diu aquest? Torgo. Evidentment. Venga, Torgo, tens que aguantar fins al final. Si ha sortit Pandora, em sembla que és malament. Sí, aguanta fins al final, no és el veritable Torgo.
Ahora. A cascarla. Mierda. Papel. Curado. De todo. Al el 15 de l'Edu ha encertat un. A veure, si moren dos més... Però el ritme que jo crec que no passarà això. Hi ha un doble empat ara en primera posició. El Roc i l'Edu. La que jo quedaré l'últim, no sé per què. Quin minut estem? Al 7, no? Al minut què? 15.57. 15? 15.58, 16. Oh, que malament. I este quin mort era? Ja era el 6 o el 7, no? Era el 6. Vaig molt mal. Hombre, a fitxar. Quan el que per 15, il a succombé. Comment succombé? La trépanation avait parfaitement réussi. N'a pas ningú. Savais-tu, mon oncle, que Perkins a fait faillite? Et alors? Alors? Alors ça veut dire que nous n'aurions jamais été payés et que Perkins s'occupait le lit d'un malade rentable. Là. Tu l'as. Herbert, ces bavures se répètent, la déontologie n'est plus respectée. Nous vivons à l'ère de la rentabilité. Parlons-en justement. Burton m'a relancé ce matin. Et tu te plains, alors que j'essaye d'accroître la trésorerie de cet établissement. Ce qui m'inquiète, c'est de te voir peu à peu prendre les voies sacrilèges de mon pauvre frère. Sacrilège. Ton père adoptif, Herbert, qui lui au moins n'était pas cupide. Eh oui, ton frère était un génie. Et c'est justement parce qu'il manquait d'argent qu'il n'a pas abouti. Cette clinique ressemble à un cimetière. Encore de la matière pour ton satané laboratoire secret. J'exige d'être tenu au courant de tes travaux. J'exige que tu me laisses pénétrer dans ton sous-sol. Très bientôt, tu connaîtras le résultat de mes travaux. Pour l'instant, contente-toi d'avoir un locataire qui est généreux et très régulièrement sur le lieu. Si, t'assure. Dis à Burton que très bientôt il sera réglé intégralement. La propagande est subliminale. C'est de la sortie, t'inquiète. C'est extraordinaire de tous les temps. Elle est incroyable. Dans quelques jours, je te dévoilerai l'incroyable. Incroyable, ceci. Ah bah. Hombre, el torco aquest, no? No. Ho està jugant clos. Són Joan Despí. Ning, ning, ning. Juste après notre bref intermède publicitaire, aura lieu sur notre chaîne et en exclusivité le débat tant attendu entre les deux candidats à la présidence des États-Unis. Monsieur Schulter, pour le Parti conservateur, et Monsieur Tedakis, pour le Parti réformateur, viendront débattre de leurs programmes respectifs. Ne manquez surtout pas ce face-à-face du siècle. Aquí representa... Bueno, és dels anys 90, això. No, però dic que està als Estats Units a la pel·li original, es representa, no? Sí, Nova York, Nova York o algun posto d'aquests. Nova York, em dit abans. He posat a dir per Maragall. Hòstia, vaya, vaya, pájaro. Què passa, això? En dehors des millions de chômeurs dont vous serez responsable. Mon programme, contrairement au vôtre, comporte la relance de l'économie dans le plein emploi. Évidemment, vous vous appuyez sur les États du Sud et vous pensez certainement rétablir l'esclavagisme et appeler ça le plein emploi. Je vous défends de parler ainsi. Les États qui vous ont choisi sont sous règne le gangstérisme. Nous devons conserver une armée et un armement important. Le péril communiste peut ressurgir de ses cendres. Avec vos théories, nous n'aurions ni police, mais... Carmiño Brown. Carmiño Brown. Du calme, du calme. Oubliez-vous que plus de 250... Ah, 6 millions de catalans. Ce pays attend plutôt que le nouveau président lutte contre la drogue. Mais peut-être avez-vous de bonnes raisons de ne pas le faire. Capital, je vous défends de porter telles insinuations. C'est un scandale. Monsieur, du calme, du calme. Je vous en prie. Prenez-y. Québec actual de l'esquerra, eh. Hostias. Mira aquesta actuació de sorpresa. Que bona. Vous êtes un jeune imbécile sans avenir. Je vous n'a pas s'user l'un de toutes vos conditions. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Uau, sí, això sí que mola. Escolta, mira com el Núñez. Mola un cadira. Minut 20. Minut 20 ja, portarem. Hòstia, mira. Sí, la moto ahí.
Que debería estar grabado del soroll ambiente. Sí, ¿no? Porque Santi tiene unos tacones también ahí pasajando. De toda la pinta. Ya creo que se lo han hecho, eh. Xavier Trias. Ya la música. Ding, me lo llevo. Encara sonava la moto, t'has escoltat? Este que és el... M'han millorat ara. Li porta només el cervell, eh? És més fino este que l'altre treballant, eh? Aquest ets tu, eh? Ah, però clar, llavors no hi havia les eines modernes que hi ha ara. Claro. I a més havia anat piles. Mola aquesta. Aquestes tomes que viu a fora, dius, això que collons fa? No, és un crac el director, vull dir, com a... No riguis, no riguis. I aquí no s'ha notat nada. No ho fa ni millor ni pitjor que moltes altres pel·lícules que hem vist, eh? Home, què vols que et digui, eh? Jo diria que Manos és un pel·liculot comparat amb això, eh? Joder! Oh, oh, oh! El viejete! Oh, yeah! Oh, yeah! ¿Eh? Ay, ¿qué? Está directo, ¿eh? Una escena me da pasión, ¿eh? Oh. Bueno, esta escena, ¿eh? Joder, ¿eh? Joder, ¿eh? Equivocas de tía, ¿no? Número cerveau, un petit travail de routine. Un moment. A-t-il payé l'intervention? Je ne paierai qu'après l'intervention. Si elle réussit. Mm. Ah. Ben pensat, eh? La millor que sigui un ex. Segur que fas el mateix amb els teus clients, Jordi. I tant. No s'ha notat gens el planocòpia de Reanimator, oi que no? Mm. Sí. Sí que té una mica. Que bèstia. Aquesta que és la senyora. Il a toujours été douillet, craintif. C'est fou ce que les hommes peuvent être fragiles. Le mien, c'est pareil. Ah! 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 Moderne d'intervention, il n'y a pratiquement plus de souffrance. Has l'elèctric, a més, veig, si no falla, ho hem fet. Vinga, ja tenim un altre. Ah, 23 l'he clavat al dit. Joder, l'altre sí que tarda en morir-se, no? Sí, no, ja està mort, no? Tu m'he dilatat, sembla que li agrada. S'ha passat. Que la terra, si fixes, no es va lluga, ho veus? La cadena està quieta. Que bé que actua, no? Si jo pensava que us anava a posar una pel·li dolenta, però crec que aquesta cara no s'ha de sacar. Vull que voler-ho. El pop s'ha superat, eh, això és. El dolent. La qual cosa vol dir que arribarà fins al final. Vale, vale, vale. Som-hi, som-hi. Moi, je suis allé chercher la preciosa matière que va nous permettre de sauver la clé. Ja, Torgo. Ja, ho recollit amb les mans. Vale, vale. Jo estic fent la mà, joder, almenys hagués agafat uns guants o alguna cosa, no pobre. Fem l'escombra. Jo que porto... Jordi, tu els compres guants als teus treballadors perquè te'ls trenquin, oi que no? No, no, no. Tindria que anar amb mascareta, eh, això sí. Mira com corre el Torgo. I no deixa restos ni res de sang, el tio, eh? I ara què li diran a l'abuela aquella? Sang seca. Espera, aquella aquí, ah, mira, no m'allà. La carn pel cocido. Hòstia, deixeu-la l'anell, ja, doncs. És tot bé.
Hòstia, la mà es bellugava. Mira, mira, mira la mà. Em belluga. Ah, va, vinga. I això després què fas? Ho llences a l'orgànic o què? És el tub de l'orgànic, aquest. Clar, clar, s'ha de reciclar. La femme... Oui, alors? Je lui ai dit que son mari avait succombé à l'opération. Mais elle veut absolument le voir. Elle menace de prévenir les autorités. Bueno... Mira quina cara de sorpresa, quina cara de sorpresa, eh? Ara què va molt bé. Ja està. Quin fallo. Mata la vella. Vite, vite! Bon, touchez plus à rien, c'est bon. J'espère que cet idiot sera suffisamment bouleversé pour ne pas y regarder de trop près. En attendant, on perd du temps! Mon pauvre mari, nous avions mis toutes nos économies dans cette intervention. Économies? Oui. Et... Oui. Mais combien avez-vous là-dedans? $50,000. $100,000 d'opération. Nous avions tout tiré de la banque. Et si pour cette somme, dans une semaine, je vous rendais à Marie vivant? Mais je ne plaisante pas! J'en suis capable. Je l'ai déjà fait. Collons, quelle technologie, non? Bien entendu, le cœur a lâché. Eh ben, tant pis. Hòstia, si no t'has d'acord i tant. Li puc transplantar un de nou, pim-pam. Des détails. Devant tous ces témoins, je vous fais un serment. Dans une semaine, je vous rends un mari quasi neuf. El cuco aquest de la pel·lícula. Sí. Ah, n'oblidis pas le moyen de la guérison. Porti, porti. Vinga, li porta el monedero. Hòstia, li porta el monedero sencer. Home, ja no l'hi d'aquí. Aquesta que l'han portat ahir a lluir pel mito i ja està. Clar, secretària Buenorra. Enfin, c'est impossible, comment peux-tu? Ah, comme des smidam? Ça fait bien longtemps que j'ai dépassé ce stade. Non, mais surtout, c'est hyper drôle. C'est de perdre du temps. Alors que j'ai ici une matière beaucoup plus intéressante. Une fortune à venir dont tu n'as même pas conscience. Coton. J'enrage de perdre autant de temps. Ce malade n'a aucun intérêt. Pince. D'autant plus que recoller les morceaux n'est rien. Je me demande comment tu vas réactiver le cerveau. C'est ce qui fait toute la différence entre ton savoir et le mien. Mon cher oncle. Je parie que tu te demandes à qui appartient ce cerveau. Posé dans le bocal là-bas. Eh bien, il s'agit du cerveau de Schulter. Le candidat malheureux à la présidence des États-Unis. J'ai volé la morgue cette nuit. La morgue est un lieu si mal surpris. Maintenant, mon cher oncle, entre-ouvre très légèrement la porte du couloir et jette un coup d'œil sur la personne qui attend. Pince. Ui, se ve una tracada. Ah, no, calla. Et qui est ce jeune dandy? C'est le fils d'un magnat de la finance. Se cal deixar veure en peces amb aquest. Grifol. Son père s'est mis en tête de le présenter à l'élection présidentielle.
et depuis cette foutue émission, l'idée le hante de plus en plus. Malheureusement, si le jeune a un QI brillant, il n'a ni l'ossature, ni la préparation pour faire une carrière de politicien. Et c'est là que j'interviens. Xavier Trias no va ser mai alcalde de Barcelona, eh? J'ai conclu un deal avec le père. Sí, sí que va ser al final. Va ser, quan, però... És veritat, sí, sí que va ser. Abans de la... Sí, sí, sí. Colau, va. Abans de la Colau, abans de la Colau, tens raó. Va fer fora l'hereu, em sembla. L'hereu, sí, exacte. Va fora l'hereu i... Va changer le cerveau de son fils. El Windows 95 Fruit and Play. Però no està, no està fotent el cervell a este. Ara està arreglant. Bueno, o sigui, està arreglant. Però igual com fot el cervell del Trias. Tindrà la memòria. Trias li fotrà l'altre. El Trias ha de posar l'altre, el que s'espera fora amb el puro. No? O sigui, ara, ara aquest és el cervell del Trias, no? Claro. No, el cervell del Trias no està al pot. Autoexecutat. Està l'abuelo, està arreglant l'abuelo que ha matat. Correcte. Però amb quin servei? Amb el que tenia, no l'he canviat. Ah, amb el servei que el canviava. No, perquè he anat a buscar els, els restos, ara està aquí fent copy-paste. Et voilà. C'est terminé. Ja està? Bon. Il est à peu près présentable. Je vais appeler Kramer, je lui laisse la tumeur. Tu n'y penses pas? Quelle va être sa réaction le voyant comme ça? Eh bien... Eh bien nous lui dirons qu'il a eu un accident. Si tu veux, mais... Méfie-toi tout de même de Kramer. Il est intelligent, mais parfois je me demande s'il ne se doute pas un peu de... S'il a des doutes, il faut le renvoyer tout de suite. Renvoyer le docteur Kramer? Mais c'est notre meilleur élément. Il est sorti le premier de sa promotion et je n'ai jamais eu à me plaindre de lui, jusqu'à présent. D'ailleurs, la clientèle le demande. Pour de misérables lobotomies, pour des opérations de l'appendicite, c'est pourquoi un pur scientifique comme lui croit avoir étudié l'humanité jusqu'à ses fondements. Moi, je suis à des années-lumière d'un traditionnel, aussi doué soit-il que Kramer. Allez, appelez-le votre grand spécialiste. Això és el que ha sobrat, no? Supos. No s'ha vist res. Hòstia, aquest qui és? Santos. El doctor Santos. Le doctor Roll et moi-même sommes pris par une opération très urgente. Je vais donc vous confier le cas de monsieur Wayne. Som molt aquí, amb una llum ahí ficada de... Una llum de despatx, eh? Sí, de despatx ahí ficada, un pòster del sistema muscular i venga, tenim un quiròfan. Home, pobre Torgo, tio. Està, està sempre ahí recollint... Recollint la merda. Hòstia, no li posen ni uns guants, pobre tio, eh? Ni una corona, ni res. Aquest Torgo és encara més, més miserable que l'original, eh? Pobre, eh? Pobre tio. Bueno, jo encara et diria que amb aquesta pel·li es requereixen amb el Torgo, com l'original no. Vés a saber el que feia l'original, eh? Ja, el Torgo no, que no xupava càmera, el cabron. Sí, però no, no eren els detalls de la vida íntima del Torgo. Que... Sí, però tu fixa't que tothom se'n recorda del Torgo. Dels altres sí, no se'n recorda quasi ningú. Sí. Ja havia un gos, ja havia un gos, m'assembla. Home, ara ja porta molt rato sense matar ningú, no? Sí, ara fa... Molt bé, molt bé. Molt rato, mira. Brian. Il est poursuivi par d'atroces cauchemars dans lesquels il est traqué par un flic maniaque. Pobre home, aquest de la... A l'opera. Vinga, vamos allà. I en viu que la... Ni anestèsia ni res, no? Una faldilleta porta la enfermera, eh? Ah,
Discutons-nous à présent de notre opération spéciale. Comment ça, de notre opération? Il s'agit de mon opération. Hombre. Aïe, aïe, Jordi, ficando a punto con la... que te volan tanga. Ceci est une opération expérimentale. Me puedo agarrar. Com mola perquè les tomes de càmera... No, no hi ha tomes de càmera, sempre és la mateixa... Només hi ha una càmera que ho grava tot i no es va jugar mai. Tu has fet certaines recherches dont je ne t'ai pas entretenu, craignant de te précipiter... Allò que una mica més em marcó, no? Et qu'as-tu découvert? J'ai moi aussi atteint le stade du transfert de cerveau d'un être vivant dans un... Tiens, regarde ça. Je ne vois aucune cicatrice. Juste une petite. Voilà, parce que le soroll du mico, segur que era un pau. Simulé par le pelage. Bien. Je lui ai greffé une cervelle de chat. Del meu gat pitu. Ostras. Intéressant. Intéressant. Ah, mico, ça va. No es notava que allò s'estava tret de la saber d'on. No, no. Mira que t'ha de fer. S'estan estrenfats, amb els ninos. Era un gat extraterrestre. En el espacio nadie lo veía. Vaya, ha mort ràpid, mira, veus? Vinga, la siguiente. No, que té sueños, no? Tenia el somni que el matava el Maniac Cop. És d'unes pel·lícules dels 80. Que ben fet, el somni. Collons, m'està fent por a mi i tot, eh? Ja, em vaig amagar, que ja, encara me dispararan a mi. Va, jo m'aparto de la banda. M'aparto de la mà, eh? Això és una mica com lo de Karate contra Màfia, eh? Poses la bandera dels Estats Units i ja estàs als Estats Units. El jour de mon anniversaire. J'espère que ce que vous me racontez est sérieux. Le laboratoire est formel. Monsieur, on a volé le cerveau du candidat. Ni té ni ha tingut. Il a célébrat. Il n'était pas encore célèbre. Tout invraisemblable. Est-ce quelqu'un sur l'affaire, chef? Ne faites rien avant d'avoir mes instructions. Et surtout, qu'un minimum de personnes soient mises au courant de cette affaire. Però si l'ha matat, per què l'arresta ara? És un somni. I still have my nightmares. I want my money back. I'll trust the doctor. I need to wait a few days for some reasons. Una loe vera. Una loe vera. S'ha dormit, de cop. Mira. Jordi. Hola. Minut 9. Però no se sap. No. Minut 38. No. A veure. Jo vaig tot per darrere, ja. No està mort, està viu. Una vegada, oh, c'est parce que les réalisateurs de films fantastiques donnent une image négative et déplaisante la plupart du temps de notre profession. Pues sí que estaba vivo, ¿no? Amor. Hostia, el gat. El gat también está partido al mig. Pero está aparte, está patata, aquest gat, tío. Este es el del bigoti. Hello. ¿Fue por operación? Aquest era el que estaba a la sala de espera, en plan chuleta, ¿no? Sí, aquest es el que... El Grifful. El que tocaba. El Grifful. Que li van a ficar el cervell del Trias, se suposa, ¿no? Exacte. Vale. Ya vas pillando el argumento, ¿eh? Hostia, es que es difícil, tío, es... Desde Interstellar no había patido tan en una peli que no la tenía, ¿eh? Joder. ¿Y este está de acuerdo que le cambien el cerebro? Venga, en suma, sí, que... El desig del seu pare. Oh, Claro, porque así podrá ser político. Que así podrá ser político, wow. Claro. Boing. Que fàcil és anestesiar la gent, joder. A veure, aquell que s'ha mort, quin número de mort era?
Era el no. Un type un pistolet de partout. J'ai fait ce que j'ai pu, mais je crains les suites. Surtout, vérifie bien les battements de ton cœur et l'oscillographe. S'il y a le moindre problème, n'hésitez pas à m'appeler. Ça a diferencia una pastilleta d'aquesta, no? Bueno, bueno, la primera que problema. Estaba... Oiga, Pablo. Merci. Aquella capsa que es belluga. ¿Qué significa allò? El chimpancé, ¿no? El chimpancé. Mira, que potser se l'esperava, eh? Què està fent el chimpancé? I per què està el gat aquí al costat? Que pobre gat. L'ha atropellat un cotxe o què, el gat? Perquè està mig a un costat i mig a l'altre. Aquest gat ho fa un metro de llarg, per lo menys. Ai. Hòstia, que t'acompanya, la mort. No me l'he fet a ti, no t'ho quita els collons. Hòstia. Dinguin, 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 dinguin. Ojo, ojo, eh? Cuidado, eh? Vaig per mirar. Que es veu de tot, el matxero. Ah, llavors no hi havia les internes dels mòbils. Ja ha caigut el matxero, eh? M'ha semblat. Clar, als anys 90 no existien els LEDs. Hombre, c'est toi. Il a fallu que tu viennes. Je ne suis pas parvenu à trouver Schoenmeyer, Bert. Et qu'est-ce que tu veux à la fin? T'aider, Bert, seulement t'aider. Cuidado, Jordi, que aquest et vol fer la trama, eh? Vol fer la pirula, este. Està fent la cama, este. Aquest vol fer la cama, es vol quedar allà amb el negoci. C'est fini la chasse au diplôme. Maintenant, les gens achèteront des cerveaux. Des cerveaux sur mesure. Cervells a mida. No és una mica com l'altre. És com l'altre de Carbon, això, eh? Sí, però és Altered Carbon al revés, o sigui, tu vas allà i et demanes un altre cervell, no un altre cos. Exacte. Ui, ui, què ha passat amb això? Per què val? Està explicant que ell té un sèrum secret. Tous mourraient. Vous voyez certains vaisseaux de leur cerveau se dilater et éclater. Il y a pas le cerveau. Oui, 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 oui. Mais aquest gat no té el cervell patat, ho té tot patat. Ai. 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 Le singe est le premier cas parfaitement réussi, grâce au 357. El sèrum 357. Si tu me laisses participer... Té nom de cosa, quin cosa t'has comprat? Un sèrum 357. Écoute la buena raison. On verra. Mira, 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 mira. Ai. Ai. I per què pica el tio que està al llit? Ai! Atenció! Oh! Ho trencat el cero. Oh! C'est bien fait. Et cette fois, si tu veux la composition de ce sérum, il te faudra passer par moi et mes exigences. Moi seul connais la formule. Il n'existe aucune note écrite. Tout est dans la tête. Tu pourras pas me l'arracher. Ostras! Sí que pot. El va provocant. Aquesta va ser tonto, eh? Aquesta és l'amiga del metge o és l'altra? El sorullo aquell que hi ha al fondo, què és? El sorullin aquell? El sorullo que està amb la pot de vidre aquest. Era el que estava mirant quan li estava fotent mà. Ah, sí, és veritat. Era com un mini jo. És un muñeco de Pasqua, de la isla de Pasqua. A mi m'ha semblat més enviat un muñeco de barro, d'aquest que fa. Quan estaves ahí a la barra i podia fumar, tu. Hem perdut mig minut veient com aquesta tia sense un piti. Bueno, era superimportant per la pel·lícula. Aquest és mig negre, no? És el Santos, sí, sí. Que esperava. Ja, és el doctor Santos. Ha preocupat el doctor Santos. Ring al teléfono rojo, llaman desde Moscú. Ja? El senyor Salvó. Espera, sí, espera. Pues la infermera no està gaire preocupada, eh? Pel senyor Salvó. Vale. És que vos assisteu. Vale, hola. Ja, com ric. Vinga. Ara agafarà la mà i farà... Exacte. Que no estava ni a l'habitació. No, clar, estava a l'habitació de fumar i llegir revista. Hòstia, el senyor Salvó. Clar, clar, 11. Ha estat molt bé, el senyor Salvó. Però què ha passat aquí? Ha explotat el cervell, no? Quan t'ho han dit, si no els hi posen el sèrum, els hi peta el cervell després del trasplantament.
Però a veure, un moment. Si el sèrum el tenia un metge i el cervell transplantat el tenia l'altre, és que vol dir que cap dels dos havia acabat la seva tècnica bé mai. Correcte. Sí, el mono, menys amb el mono, no? No, perquè no transplantava cervells, l'altre tio. I la... Allò del que té molt a ser. A present, ça va. No, no, il n'a plus besoin de rien. Bonne nuit, docteur. Bona nit, eh? Vinga, hasta luego. Bona nit, hola. És l'únic bo de tota la pel·lícula, eh? Tot s'ha de dir, eh? T'ha de trucar el Torgo. Está Torgo, que se ponga. Allô, oui. Linda, j'avais pourtant demandé qu'on ne me dérange pas. Vous êtes allé dans mon lit. Quoi? Hein? Bon. Tu vas faire tout ce que je te dis. Tu vas commencer par ramasser les morceaux. Mais c'est de la folie! La cervelle est en deux morceaux à un mètre l'un de l'autre. Deux seulement? Ah, c'est inespéré. Bon, tu les ramasses. Tu laisses tomber les déchets de boîte crânienne, hein. Ils n'ont aucun intérêt. Bien. Non, tu te contentes de faire ce que j'ai dit. Et surtout, tu n'en parles à personne. Voilà. Sempre surt la mateixa imatge, aquesta dels 60, a les pulsacions per segon, l'altra vegada que ha sortit també ha sortit la mateixa. O què? És un ordinador? Però aquí... Sí, és el electrocardiograma, que com es digui això, el que fa sortir el del dip aquest, saps allò que fa les pulsacions del cor? Com deia, no m'ha dit aquest tòpic. Pam! És un pinxito, ara està un pinxito, una banderilla. Quin peliculón, Portem 40 minuts, És cinema del bueno, això, sí. Veus, sempre surt la mateixa imatge. S'ha penjat, tio. S'ha penjat. Clar que s'ha penjat. És com vagi a algo, no? Trau un altre pitjor rot aquest. Una altra banderilla, vinga. Passa d'abans. És la mateixa d'abans. És veritat. Quina... És la mateixa escena gravada. Ordinador. Igual no tenien prou jeringuilles d'aquestes. Com vola, perquè la imatge, el text està posat per sobre de la imatge, no s'ha posat a la pantalla, sinó que el foten a sobre del que han gravat. Aquest mola perquè sempre s'està rient i no li surt res bé. Y bueno. Ha tornat la enfermera jamona. Joder, pues Déu-n'hi-do. Ça c'est parce que la tumeur avait atteint quelques centres moteurs. Les articulations. Ah, bien sûr, il a fallu réactiver tout cela. Bon, enfin, ça va passer. Il a plus l'air comme avant. Mais si vous voyez, il vous reconnaît. Alors bien sûr, il a perdu un peu de mémoire aussi. Comment ça, perdu la mémoire? Avec la somme que nous avons payée? Mais enfin, écoutez, vous l'avez vu mort. Il n'y a que moi qui suis capable de faire ce miracle. Vous le rendre en vie. Oui. Avec la mémoire en moi et des béquilles en plus. Avec la somme que nous avons payée. Mais toi, remue-toi, parle! Secoue-toi, t'es là planté comme une souche! On rentre à la maison. Que han canviat el cervell, oi? No, aquest no l'hem canviat el cervell.
Llavors hauria de saber. L'han tornat a fer... L'han tornat a pagar, sac, eh? N'auront rien à payer. Les escorregudes al dia, pini. Déjà, que l'on vous a donné. Ne vous en faites pas. Finira bien. Vostè dirà, sí. Tant de sport. Alors, John t'a plaqué? Avec tout son fric, c'est la tune. Il n'arrêtait pas de dire que j'étais pas sortable. Ah, c'est vrai qu'ils sont de plus en plus exigeants. C'est un homme, non? La roche, c'est un homme, non? Votre ami ne vous suffisait pas. Vous m'aurez voulu avec un important. Un important quotient intellectuel. Ouais. Ça, ça se fait pas comme un discours. Alors là, tu te trompes. Je connais quelqu'un capable de t'aider. Bah, ostras, je connais quelqu'un qui peut t'aider. Pas du tout. Je connais quelqu'un. Ah, que ça, c'est la infirmière, non? Sí. No és la infermera aquesta, la de la cua? Sí, és la Linda, l'infermera Linda. Sí. Ah, però sí, que està buscant gent a la... Una ampliació de cervell. Podré d'abord lui pratiquer un dopage du sexe. Une fois par jour, jamais au-delà. Ah, ça marche. Bah, fais-en une bête d'intelligence. Crois-moi, je suis sûre qu'il en aura besoin quand il aura fini de courir après un ballon. Si vous êtes encore ensemble. Ça, c'est une idée ainsi gentille. Están a la, representa que están a las gradas. Hostia, pensaba que estaban allá en la tele, tío. Yo pensaba que estaban mirando la tele. Hostia puta, tío. No podían grabar. Un partido de verdad van a grabar la tele, ya no la tele. Y la cara me frita. Qué pena. Recorda, Rock están a Nueva York, ¿eh? No me sí, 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 sí. A la peli original están a Nueva York. Torgo. Va falloir nettoyer tout ça ce soir. Je la perds demain matin. La merde sent pas la merde. Eh bien, tu prendras ta soirée de congé à ce soir. C'est impossible. Es un explotador. Este mes estas casas se apagan. Cabrón, bro. Ya le dije, un cabrón. Hombre. Un petit régime de trois pandales. Et puis de toute façon, tu restes ici ce soir. Je l'ai décidé. Tot és un filtrava. Hola. Pobre Torgo. Mira, mira, mira que escucha a American. El típic Renault 5 allà a Nova York. Els típics cotxes americans. Mira, mira el 205 allà baix. I el Renault, aquell. Estic penjant. Il ne se rappelle plus de rien, il a plus de mémoire, il ne parle plus. Il a mal aux jambes. Com enredarien a la senyora aquesta per fer aquesta pel·lícula? Perquè mira, els xavals dius, bueno, mira, per fer el ganso i tal, però aquesta senyora... Perquè deu ser la mare d'algú, o què? Ah, també, segur. Sí. Ai, quina escena més interessant, eh? Hòstia. Mira, mira el Torgo. El pobre Torgo, mirant... Mirant els d'allò de muntar. Va morir molta gent, perquè queden 20 minuts i... Encara anàvem pel mort 10 o quina... Millor, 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 millor. Que tinc tots apuntats al final. Amb el pasteller era, no? Era el Jordi Pasteller o...? Jaume Pasteller. Jaume, Jaume, Jaume. Lu, hosti. Les típiques galetes americanes, Lu. Pobre Torgo, eh? És que no li dones ni de menjar, Jordi. Hòstia, que treballa molt malament. S'ha quedat tot el mes sense cobrar. Ai, que fora uns xupitos de cervell. Pobre tio. Això són les mosques, o què? Hi ha mosques aquí. Se sent com un enemic del Doom. No, sempre que enfoquen un cadàver, se sent com un enemic del Doom. Ah, ah, camping. Mira, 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 cervell al fogonillo de camping. Que se'l fot per sopar, o què? Hòstia, és un bon cerebro per a cenar. Això no és veritat, els cerebros fan molta espumilla. És que me'n recordo quan era petit, tio. I així sencer, sense salsa i sense res, tio, que guarro. Quan hi ha gana, Jordi... Vinga, va, al carrer, home. Què és que sé que c'est odeur, Carl? Què és que tu viens de manger? Ha cremat, ha cremat. A 256!
Obra Torgo, no me extraña. No, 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 a la puta calle. Es un quemador de butano que te... Ahora te voy a hacer un truquito de magia. Y agafis la carta que vulguis posar a la puta calle. Despedido. ¿Qué pone en la carta? Despedido. Esta copa. Vale, tref. Va. Va a ganar, cara. Así que te fotré un buen pasto. Va a ganar. Cara. ¡Oh, no! ¡No! ¡Oh, pobre! No me envío de hacer eso, Carl. Esperad, que no, no. No la mort tan cara. Al final será la venganza del Torgo. Ya verás. Y expandrá el suero que es 350 TET y espará Rambo. Pero pensa que si el Jordi mor, entonces no puede seguir. No lo conoceremos. Désolé, chef. Yo quería absolutamente vos ver. No hemos podido conseguir el arrêter. Yo estoy muy ocupado. ¿De qué s'agit-il? Mon mari. Il a été opéré et il y a malfaçon. Eh oui, il était mort. Il était mort et ensuite... Ensuite ? Le docteur East l'a réparé et le travail n'est pas du tout satisfaisant. Que c'est la OCU, això, que... C'est le contrat de consum, que has escoltado. El senyor consum, consum de consum. Je vois ce que vous avez dans votre sac. Exacte. Què porta aquí? Uns VHS? Tot de porno, clar. Las pelis, las buenas pelis porno. Claro, claro. Je crois, madame, que si vous voyez... Tout irait beaucoup mieux pour vous. Accompagnez-la. Hombre, el inspector Clouseau. Miran una mica tiesos, ¿no? Pobre Torgo, s'ha quedat ahí tonto. No, és el del bigotis. Ah, no, aquest és el que té el servei del... Sí, pues no sé si ha anat gairebé l'operació, no? Ara no sap dir la R. Qui va implantar el cervell d'en Trias? Touriste, dites-vous? Mais n'est-ce pas le nom de ce chirurgien dont parlait cette femme hier? Exactement. Vaya, quina casualitat. Pour vérifier, le jeune Brunner a bien été trépané. Ming, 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 ming. Se cierra, se estrecha el círculo, Jordi. Está la cosa ya muy chunga ya. Mira que els policies han investigat tota la pel·lícula per arribar a aquestes conclusions, eh? Vous en doutez? Il a laissé son peloton ici, comme le petit raté d'une nichée. Et pourtant, d'après le jeune, ce serait lui qui aurait commandité l'opération. Et dire que... pas pris l'adresse de cette femme. Mais... curieux, lo fosc que està aquest costat de cel·la i la llum que hi ha a l'altre, eh? Has vist quin canvi d'escena ahir amb el d'això? Com és bastant... El que em pic la ballena alegre. Com mola. Mira, mira, mira. Això sí que és 80. Mira, la ballena. S'ha quedat prou bé per haver estat despedaçat i mort i tot. Sí, perquè no tal com estava, com l'han deixat, Déu-n'hi-do, eh? Joder. Ah, el metge és bo. Hòstia, si és bo. A veure, per quant minut anem? Anem pel minut 59. Minut 59. Fa temps que no mora ningú, eh? No... Ui. Vinga, un zumito. Ai, ai, ai. És una mirinda, això, no? Ai, ai, ai. Ojo, ojo, que això, no, no, això, això augmenta molt la pressió. Ara li tirarà el líquid per sobre d'un pelotazo. Jo crec que un pelotazo, directe. I el nen que està fent caca?
les enfants, peut-être qu'il l'ennuie. Mais laissez-le, c'est un vieux rabat-joie. Depuis que je le connais, il n'a jamais cessé de geindre. Ai, mira com riu. Veus? Hòstia! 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 Tu, no me l'esperava aquesta, eh? Que vaya pilotada bien profund, ¿no? Quina força. Ui, i està quasi a ser tu, eh? Has guanyat 5 tic, Berg. Jordi. De moment ets el que passa a l'últim i amb diferència, eh? Yeah, no, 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 no. Este casi ha sido el 12 62. Rock amb 90 punts. El segon és l'Edu amb 68. Tercer, Ferran amb 61. Rodi amb 55. I l'últim, Jordi amb 10. Oh, bé, que ara recupero. Ara recupero. Avec tout le travail que nous avons, il pousse un peu quand même. Tenez, il est un Lulu. Je viens de recevoir une carte de lui. Quand même, il se la coule douce, le chameau. Una puta saca guay. Seria nom de bona pel·li, eh? De putes a Hawaii. Si falten 7 morts en 17 minuts, eh? Mira el Torgo, mira el Torgo! Venga, Torgo, va! Quants punts era la d'allò... extra pop? Doblava els que tinguessis. Hòstia, doncs tinc d'encertar-lo! Venga, Torgo! Qué chivato. ¿Y qué es que te hace decir eso? Si le termine. Es que la acabo de netejar. Il aura emporté ça. Je vais te récupérer près du hachoir. Logique, il ne passe pas dans le broyeur. Est-ce que par hasard tu oserais insinuer que. Je suis sûr de ce que j'avance. Je pourrais en parler à qui de droit. Ah, attends, ton tour, ouais. Je veux de l'argent pour partir d'ici. Beaucoup d'argent. Et puis, que vous arrangiez mon œil, que vous m'en mettiez un œuf, un qui voit. Accordé. Tu auras de l'argent. Ça te fera le lío. Et en ce qui concerne ton œil, justement, je viens d'en trouver un. Exactement de la même couleur. Hòstia, l'havia punxat l'ull. Jo pensava que l'havia fotut a la xeringa pel nas. Sí, jo també. Pensava que l'havia com fet una... Com es diu allò, hòstia? Un... Allez. Bueno, bueno, sí, que l'havia, sí, que pel nas. Com allò que avui... Mais oui. Tot de suite. Vull anar amb el samà, saps? No ho fan pel nas? Ah, sí, que te foten un palo roent pel nas i te donen el cervell. Sí, que això ho feien els egipcios, sí. Se'n podria pas blessar. Torgo, que t'està fent el lío. No, Torgo, no! Merda! Que sembla tonto! Torgo ha muerto! Torgo ha mort! Joder! Hi ha el 30 aquest, ens falten 6 tios en 15 minuts, eh? Surta el tio cada 2 minuts, més o menys. Hòstia, tu. L'Alita sembla tonta. Xupons per tot arreu. Aquesta. Així comencem a sospitar que aquesta serà la que serà la responsable de l'última mort, eh? Sí, perquè jo també pensava que seria el Torgo. Em sembla que no durarà gaire aquesta, tampoc, eh? Linda. Mátala, Jordi, mátala. Mátala, Jordi. Host, merda, no s'ha vist. La police. Oui? Si no s'ha vist és que està viva. Monsieur, il y a encore cette cinglée qui demande à vous voir d'urgence. L'ha fait chasser? Non. Que non? El porno. Ah, espera't, que ara ve el Travelo ese amb el nòvio, no? És veritat. Bueno, aquests els podem comptar com a cadàvers directes, ja, perquè... Hòstia, pobre, tio. Ma foi, je n'ai pas encore vu aujourd'hui. Je veux pas venir, le professeur East doit arriver. I aquest que és un doctor que fa operacions és el que contesta el telèfon i està a recepció. Aquesta està molt mal, la cosa. No et fiquis amb el doctor Santos, que és el més bo de tota la pel·lícula. Està practicant una cosa. Queda por las que no... Dels machotes, no? És interessant de mirar. Oh! Vine. Que cabrón. Vamos a los matorrals.
T'es bien à part, non? Puisque le couloir est désert. Bah, toute ta clinique est déserte. On y voit de moins en moins de monde vivant et à la mort que ça déborde. Vous avez... Ya la has cagado, ¿no? Ya. ¿Y quién puede hablar de ma petite Denise? Ben, je sais pas, el doctor Kramer, por ejemplo. ¿Toi? ¿Toi? ¿Toi, ma petite Denise? Mais non. Car n'oublie pas, sans tes injections quotidiennes, ce joli petit visage ne serait plus qu'un lointain souvenir. Un souvenir arrangé au musée des horreurs. Sans moi et mes produits, Bonnie, tu redeviendrais un monstre. Alors va travailler. Non. Aquest personatge de la pequeña Bonnie aquesta està molt bé perquè acaba de sortir ara del no res, no? No, la pandoca. Era l'altra, era l'altra enfermera, no? No, no, no. Segurament. Hòstia, aquell. Què és allò? Què és aquell bulto que té? Què és aquell bulto que té? Què és allò? És el vell. No? Ostres! Però aquesta està morta o està viva? Està viva! Clar, no, és, un, és, un, és un cadàver, l'han reanimat. És un zombi. Zombi. Hosti! El Torgo encara està viu! Ah! Ostres, encara em veig amb possibilitats de guanyar encara, eh? El Torgo és el que quedarà al final. Vinga, Torgo. Com mola el Torgo que ha fotut un bot descomunal i l'altre que va passar tortuga. Bueno, aquests 11 minuts que queden sembla que seran trepidantes, eh? Trepidantes, trepinandantes. Trepanantes. Corre, noia, és el millor que pots fer, corre. Bueno, això és... El de noia és un dia. Perquè... Com l'ha matat, en aquest? Ai, la Linda. I per què ha aixecat els braços com un zombi? Bueno, hòstia. Ai, ai, Jordi. No. Ai, cuidado. Oh, menos mal. Uf, menos mal. Vaya, la Linda ha mort una altra vegada. ¿Y esto qué son? Es la noche de los mordes, hostia. Aquest no sé qui és. És de UV, aquest és de UV. I és de què li ha passat a esta? Ja, aquesta és la Bonnie, no? Sí. Però la Bonnie no ha mort. Què fa aquí? Bonnie està morta, no sabem com. No, perquè, no, perquè està dit que es transformaria. Si no es prenia els productes, es transformava en un monstre. O sigui que no s'ha pres el producte, aquesta. Joder. Mira, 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 mira el Torgo, mira el Torgo! Vamos, Torgo. Vaya pedazo bicharraco porta. Que mira, si no, el xeringa, no? El Torgo. El Torgo és l'heroi de la pel·lícula, ja veuràs. No pot ser, no pot, el Jordi no pot morir. Ataca, ataca. El pop, segur que el Torgo és l'heroi de la toma, pel·lícula. Toma, tuixé. Mira, mira el pitu. I aquest no mor. Aquest no mor encara. Ah, l'hòstia, no mort. Ah, per això no ho compta, encara. Era un final d'aquells oberts, que no se sap si el... Cago en la leche. Però pobre Jordi, però què fem dir, els dos? No, man. Una superpel·lícula, tio. No puc veure més. I el Torgo s'ha pres la seva venjança. Que cabrón, cabrón, el Torgo. A la braño jo, ja, pues, ja es pot... No ha sortit el número, eh? No, eh? Ja està mort. El Rodi, el Rodi era el primer, 120 punts. Hòstia, el gat. Aguanta, aguanta. Pues no s'ha mort encara. No. Ai, ai, a pocs jocs de los polis. Els polis només fan que caminar cap aquí i cap allà, no fan res més. Fixa't que es va ser el cotxe a caminar. Ai, venga, esto, vale. Que divertit, eh? Ara que el ressuscitaran també o què? I aquell parc és de color verd. Hòstia, se'l menja. El cafè, segurament. Aguanta, aguanta. No, maltractar el treballador. No, no, que aguanti. Fins a les 45 en el taller. Fins al final de la... És molt millor comprar externos, eh? Vinga, aguanta fins al final de la pel·li. Ja veus els policies? Tiquití, tiquití. Saps què passa? Ara posa una escena...
Ara veureu una escena molt bona. Jo no li trobo el sentit. Olor de xubuscadet. Ara. Ara, anem. No, encara no, encara no. Mon cerveau. Que s'ho parara a si mateix, o què? Il faut que je sauve mon cerveau. Llavors se farà una autotrepanació. Ah, aquell és el nòvio de la futbolista, no? Sí, per allà! Ara, ara, d'on estan amb els policies? Ui, se senten els passos, eh? No, aquest soroll té un sentit, però ja veureu quina estupidesa. No té molt bona pinta, això, eh? Raro. Escolteu el soroll del lavabo. El mate. Això és el mate. Mireu aquests dos que actuen. Però què passa, tio? És molt random, això. I el detall, oh. Sí, això és el desaigua de canon del techo, no? No, és el vàter. A Nova York, els vàters, o sigui, tu vas i pel carrer van sortint caques i pipis, perquè desemboca el carrer. Anem-hi al Turbo! Hòstia, el Turbo. Hòstiacs. Mira, mira el Santos! Uf! Hòstia! Però què fa? Li ha tirat el cap. Hòstia! Hòstia, nene, vaya profesión. Però... Però què has fet? Què és això? No es porta la vegada, la gabatina. Una botiga d'armes de mentida. Més una cosa que és de mentida feta a rotllo de carburina i d'això, no veus? Què és qui és? La policia. París! Però... Però el Torgo s'ha arrencat el cap, no? Tindria que estar mort. Atenció, atenció al policia en bucle. Atenció al policia en bucle. Clar, aquell representa que és el SWAT. Clar. Mira, clavat aquest, 18:73, eh? L'he clavat. Roc s'ha posat per davant teu, Robi. Val, cabron! Quiero, bueno. Après avoir vu ça, je crois que je ne pourrais plus manger ce soir. Month later, eh? Cuidado. Hòstia, aquest és el doctor que s'ha trasplantat el cervell, no? Sí, s'ha fet un altre. És el Jordi, aquest. Sí, aquest és l'Omella, no? Sí, tinc el cervell del doctor Omella. El cor de cet imbécil de sportif, qui m'avantage... Ha mirat secretament el pom... Hola, hola, hola! La cervell qui te couvrira, là, tu m'intéresses particulièrement. Eh oui, j'ai tapé dans le carnet amoureux de ce crétin musculeux et le sort t'a désigné. C'est une chance pour toi, car le commerce des cerveaux que je vais mettre au point va nous rendre fabuleusement riches. À moins bien sûr que tu ne préfères le baseball. Oh, ne sois pas idiot. Mais quoi ? L'ancien Christ n'était pas très performant côté sexe. Tu aurais pu améliorer ça ? J'ai tout prévu. Oh. Génial. Génial, oh. Tchin tchin. Oh. C'est un torgo. Ni una sola taca, eh. Mira. Oh.
Mira, l'he clavat, 1075 també, oh! M'acabarà? Quins nervis, tio! Qui serà? Qui serà? Qui serà el que ha matat? Hòstia, no se sap! No se sap qui és, tenen obert. Han robat a servei, tio. Bueno, jo al final he remuntat, ja no quedo últim, que ja... És com si no m'haguessin fet el... Ningú ha guanyat el bonus? Merda. Podríem discutir si era el Torgo o era el seu oncle o era... Si sapigui qui? Jo diria però... que era el Torgo, eh? Jo crec que és el Torgo. El Torgo? Però el Torgo l'havia arrencat el cap i l'havia tirat a un altre. No, això és perquè... Perquè faran segona part. Llavors has d'estar pendent. Trepanator 2. Ah, Trepanator 2, no? La venganza. Bueno, en darrera posició ha quedat el Jordi en 36 punts. Hòstia, no fotis, tio. Que malament. No n'has clavat ni un i només n'has clavat un d'un minut de diferència. O sigui, el resto minúcies. Que asco, tio. Que mal. Quin d'edat. En quarta posició, però amb una posició més digna. O sigui, penseu que el Jordi tenia 36, l'Edu ha aconseguit 123 punts. Ai, n'ha clavat una. Oh, tio! N'ha clavat una i n'ha clavat diverses d'un minut. En tercera posició... No, en quarta posició, a un punt de la tercera posició, Robi. Has clavat 3 i després has fet dos bones posicions i el resto ja merdetes. El Ferran... Bueno, però has tret bons punts. El Ferran té un punt més que tu. Ha tret un punt més que tu. Que cabrón. Encertant només dos. Sense votar, eh? I el Rob n'ha clavat 4. Home! Us passo els resultats. Aquí. Quina pallissa. Amb la qual cosa, el Rock pot escollir la puntuació d'aquesta pel·li sense la participació dels altres. Joder. Passarem al Rock a l'honor, pues. He de votar? Espera. Aquí, bueno, això. Puntuació final. La posa a les 3. Quants posa en total? Quina responsabilitat, tu. Ves al xat. En punts en total... Hòstia, com pot ser que hagis tret només 36 punts, Jordi? No ho entenc. Jo crec que t'està fent la trama, el poc. Una pirula, aquí. La mana recuento de votos, de morts. Anirem al bar i que revisi la jugada. Hòstia, 355, com a l'article aquell de la Constitució, no? Vinga, va, doncs li vaig a posar la nota, vinga. Vinga, va, digues. Ja, fica-la aquí, ja, que... Ja. 1,55. Però 1,55 és molt poc. Hòstia, és que... No sé si he vist mai una cosa... Espera't. Que a veure què opina el nostre crític de cinema favorit. Un 1,55. Jo no m'hi poso, vull dir, aquí el Roc ha guanyat la seva potestat a posar la nota que vulgui. Podria haver ficat un 15,5. O un 0,155, també.